Durant els seus 20 anys d'història, milers d'alumnes han passat per l'Escola Municipal de Música de l'Eixample. El centre, que du el nom del cantautor Joan Manuel Serrat, acull actualment més de 500 alumnes que aprenen a tocar tot tipus d'instrument i estils musicals. Ha estat una escola enfocada a la música clàssica, però els últims 10 anys podem dir que estem treballant també música moderna. No és una escola especialista en jazz, jazz i música moderna són coses diferents, però sí que es treballa molt l'àrea moderna. L'escola de l'Eixample va obrir el curs 93-94 i és la més veterana de la ciutat juntament amb la de Sant Andreu. Molt bé. Després d'estar integrada durant uns anys a l'Escola Concepció, ja en fa 4 que va estrenar l'actual seu al carrer Sardenya. El gran canvi que ha fet el nou equipament és poder treballar amb molta més comoditat, molt millor, i per tant hi ha moltes coses que han crescut moltíssim. Les agrupacions han agafat una altra dinàmica, han pogut créixer molt més. Els alumnes que volen professionalitzar-se i obrir-se una porta al conservatori poden fer-ho en el centre, però també hi ha espais per a aquells que volen gaudir de la música des d'una vessant més lúdica. I a partir d'aquí, a mesura que van creixent els nens i nenes, poden anar una miqueta personalitzant el seu itinerari. Si el seu itinerari va més dedicat a cantar amb una coral, doncs deixaran el que és el llenguatge musical per passar a la coral. Des del febrer s'estan realitzant concerts i audicions per commemorar els 20 anys a les escoles. Els actes culminaran el divendres 13 de juny al Museu Marítim de Barcelona amb un concert de música on també hi participaran les 4 escoles de música municipals de Barcelona. L'orquestra de l'Eixample ja s'està preparant. Va, 1, 2, 3. Molt bé, però no s'haurà.